Avui anem a explicar la pàgina 40 de Social sobre la indústria i la població a Espanya. Si comencem així a llegir, diu que està distribuïda la indústria de manera molt desigual pel que fa a l'ocupació, la producció i el capital invertit. Què vol dir això? Que n'hi ha una ocupació, una producció i uns diners invertits en els llocs on n'hi ha més indústria, però no està per igual en tota Espanya, sinó que està concentrada en diferents punts que tenen bones comunicacions per a poder produir i exportar o importar fàcilment els materials que siguin necessaris. Així diu que una de cada 3 persones que treballen en la indústria ho fa a Barcelona o Madrid. Aquests són els grans pols industrials més importants. Si mireu així en el mapa, n'hi ha un cercle morat i Madrid i Barcelona són les que tenen el cercle més gran. També tenim altres grans indústries, com pot ser en València i també en la factoria Almussafes, en la factoria Ford, i també a l'Eix de l'Ebre, Saragossa i Navarra. I Sevilla també té ahí un gran sector, però els més importants són Madrid i Barcelona. Ara, si passem a l'altra pàgina, mirem la distribució de la població espanyola. Diu que no està distribuïda de manera igual, uniforme. És a dir, si mirem on n'hi ha un cercle morat, coincideix en que el color del mapa és aixina ataronjat fosc, que diu que la densitat de població és de més de 200 habitants per quilòmetre quadrat. És a dir, es concentra on més indústria n'hi ha, es concentra més gent perquè hi ha més treball. A Espanya, els 4 grans pols industrials, com hem dit, són Madrid, Barcelona, València i Bilbao. Aquests són els 4 més importants. Després els altres que hem comentat són més secundaris, però aquests són els més importants i estan situats en Espanya. Veieu en el mapa que n'hi ha una gran quantitat de gent vivint ahí. Aquestes zones, que n'hi ha molta densitat, al mateix temps tenen molt bones xarxes de transport per a facilitar la distribució de mercaderies. I també s'instal·len en llocs que tinguen proximitat als mercats, perquè així és més fàcil tindre una bona mà d'obra, una bona comunicació per aportar els productes i així siga més fàcil aquesta distribució per part de la indústria. Aquest tema és prou senzill, si aneu fixant-se, i ja està. Ara feu el quadernet. Adeu.